i creguem que sí que, bueno, que afortunadament contem amb una horta protegida al marge del Pla de l'Horta i que s'han impulsat moltíssimes polítiques agroecològiques i s'han bonificat també l'IBI als agricultors i bueno, estem bastant orgullosos del treball que s'ha fet en l'Horta en Godella. ¿Vale? Quant al que ha comentat la senyora Lurueña, a veure, ha dit que este decret es fa per a protegir els llauradors. En absolut es fa per a protegir els llauradors. No hi ha ni una sola mesura que protegisca a ninguna activitat dels llauradors. De fet, algo que sí que ha fomentat este decret, i és una cosa que en el Consell Agrari del nostre poble s'ha qüestionat moltes voltes, és la preocupació que tenien molts agricultors i agricultores en el que és el foment de l'ús públic en l'horta i la terciarització d'algunes activitats, de manera que ara este decret fomenta els hotels i el que són restaurants, ampliant també les places d'aparcament en el trànsit bastant molest dels vehicles sobre espais de treball dels agricultors. I això s'ha tractat moltíssimes vegades en el Consell Agrari anteriorment en este municipi i ara, pues, com se convoca tan poquetes voltes, pues, també s'ha tractat, però pues, cada volta podem parlar menys d'aquestes coses. Quant als sectors de recuperació, és cert que se reactiva una mesura que s'havia limitat als 5 primers anys del Pla de l'Horta, però s'activa d'una manera que facilita que se recupere menys espai d'horta. O sigui, els sectors de recuperació i els enclaus de recuperació són sobre construccions degradades que ja existissin, tornar a reconstruir una xicoteta part sempre i quan la resta de la parcel·la s'implementarà una recuperació de les antigues hortes. I això s'evita disminuint, o sigui, augmentant la part edificada de cemento i disminuint la part de l'horta. Després, tampoc ens pareix bé el que se fomente vivenda dotacional en horta de grau 3, o sigui, no fa falta ocupar horta. A més, l'horta sud té horta 3 és l'horta que està qualificada en l'horta sud i ja té un excés de sòl setgellat que és abrumador, un 450% més de sòl setgellat que en els anys 50. Per altra banda, en lo dels parcs agraris, bé, sí, existeix també una llei que és la que fica esta figura, però no en l'especificitat de la qualitat paisatgística i cultural que té l'Horta de València. Per tant, tampoc estem en absolut d'acord en aquesta mesura. I després, pel que diu al Barranc del Pollo i protegir més els ensisams que les persones i tal i qual, és mentida que ni la llei de l'Horta ni el Pla de l'Horta hagin impedit les obres que foren necessàries. En aquest cas, o sigui, els projectes tant del Barranc del Pollo com el de la Saleta estaven aprovats fa moltíssim temps i sigué un govern del PP en l'Estat que va deixar que caducara l'avaluació ambiental sense implementar ninguna acció per a la seva execució. En haver caducat la seva avaluació ambiental se tenia que tornar a tramitar i en aquesta tramitació s'estava sense que conste, i això també ha estat publicat en l'Horta, que hi ha ni un sol informe desfavorable en la tramitació en concret del Barranc de la Saleta, perquè el del Pollo no s'ha tramitat i vamos, totalment en contra.